Demà és Sant Jordi i com cada Sant Jordi farem el que marca la tradició, que és comprar un llibre i una rosa. Enguany us proposo comprar un dels meus llibres que us sortiran enguany per aquestes dates. És molt senzill, només us heu d'acostar al quiosc on compreu normalment el diari i comprar La Mañana. La Mañana és un diari que enguany compleix 80 anys i que per aquestes dates, per Sant Jordi, sempre reparteix el guanyador, l'edició publicada del guanyador del Premi Josep Llanosa i Pujol d'Història Local dels Països Catalans de l'any anterior. Jo ho vaig guanyar fa 2 anyets, era un premi ex aequo amb el Josep Joan Mateu, i l'any passat li van publicar amb ell el llibre i enguany me'l publiquen a mi. És aquest d'aquí. Es titula Dictadura i democràcia a les Borges Blanques 1923-1926. Us el recomano més enllà de si sou o no sou de les Borges. Evidentment, si sou de les Borges, diguéssim que és una compra obligatòria. Però si no ho sou, també és interessant perquè dona llum una mica al que seria la història local de Catalunya en una etapa força desconeguda del país, encara ara a nivell bibliogràfic, que és la dictadura de Primo de Rivera. A més, evidentment, un segon capítol dedicat a la Segona República, que això sí que és una etapa, diguéssim, més coneguda en d'altres poblacions, tot i que no a les Borges. M'interessa el contrast entre els dos sistemes polítics, entre el sistema polític dictatorial i el sistema polític republicà, entre el que significa un i el que significa l'altre. Quines són les apostes d'infraestructures que fan uns i els altres? En què es vol invertir? En educació? En sanitat? En ocupació? Són preguntes que miro de respondre en aquest llibre. També hi trobareu altres qüestions, diguéssim, vinculades a, per exemple, quina és la repressió que s'exerceix durant la dictadura de Primo de Rivera, molt més acusada del que fins ara molts teníem la impressió del que havia estat. També trobareu, diguéssim, un petit capítol al començament en què s'explica l'estructura política, perquè no us perdeu, perquè sapigueu quins partits polítics van protagonitzar aquest període a nivell local, quins eren els sectors progressista i conservador a banda i banda de l'espectre polític, que us permetrà, diguéssim, orientar-vos a part d'una introducció, evidentment, sobre l'estat de la qüestió i les obligades també conclusions. Abordo pràcticament tots els àmbits d'inversió pública possible. Quina és la política cultural a nivell municipal, quina és la política d'impostos, impositiva, quina és la política en relació a les diverses comunitats religioses del poble i, en definitiva, en què es gasta el pressupost municipal, que és una de les principals fonts a nivell local que tenim per conèixer aquesta etapa i que encoratjo a altres investigadors també a investigar-ho i a vosaltres, amants de la història, a descobrir-ho per conèixer millor també les Borges Blanques, però també crec que és en part extrapolable a un conjunt més ampli de pobles del nivell de la província de Lleida, però també segurament de tota Catalunya. L'estudi de la Hisenda com a font per al coneixement de l'etapa dictatorial i republicana. És una etapa, tant una com l'altra, marcada, diguéssim, és l'etapa del període d'entreguerres, però marcada per grans protagonistes polítics. Hi trobareu el president Macià, en la primera part exiliat Macià i després com a president ja durant l'etapa republicana, però també protagonistes locals que arriben a ser nacionals, com el Ramon Fabregat, com el conseller Pere Milles, com l'escriptor Ramon Arrufat, o també protagonistes locals d'una importància cabdal, com són l'alcalde Antonio Piqué Camí o l'alcalde Joan Navès i Ricard. Tots són part d'aquesta història, tots marquen aquesta època impressionant a nivell local, però també nacional, de la història de les Borges i de Catalunya, i si feu un cop d'ull i demà us acosteu al quiosc i compreu el llibre amb La Mañana, el podreu disfrutar. Us recomano també estar atents amb aquest canal i
i a la vostra llibreria més pròxima, perquè aquest abril també sortirà un llibre de fotografies de Borges espectaculars, de patrimoni, de paisatge, de cultura, d'arquitectura, que hem fet conjuntament amb el Toni Prim, en el qual jo bàsicament he fet els textos, evidentment el fotògraf i l'expert en fotografia és ell, i després també sortirà d'aquí poc el llibre dels 75 anys de l'Institut d'Estudis Ilerdencs que hem escrit conjuntament amb el professor Manel Lladonosa en ocasió precisament del 75è aniversari d'aquesta institució i que sortirà breument. En fi, us encoratjo a fer-vos en qualsevol d'aquests llibres, especialment, ja que demà és Sant Jordi, el regal en la mañana, si podeu fer-vos amb aquest Dictadura i democràcia, les Borges Blanques, 1923-1936. Moltes gràcies i fins aviat!